Que acabin d'entrar bé, si us sembla, reprenem la jornada. Ens acompanya en Pere Sala. En Pere Sala és llicenciat en Ciències Ambientals. Des del 2005 és coordinador de l'Observatori del Paisatge de Catalunya i com a tal ha participat i coordinat l'elaboració de catàlegs del paisatge. El seu treball es focalitza en la integració del paisatge en les polítiques públiques, la implementació de polítiques de paisatge a Europa i la relació entre paisatge i desenvolupament, així com els paisatges emergents. Pere, gràcies per participar amb nosaltres en aquesta jornada i endavant. Molt bé, moltes gràcies, Xavier. No sé si es veu. Sí, perfecte. Bé, bon dia a tothom. És un enorme plaer, un honor per l'Observatori del Paisatge poder ser aquí avui i compartir amb tots vostès reflexions, lectures, propostes sobre aquest tema que és tan complex. El director de l'Observatori, en Joan Noguer, també li hagués agradat ser-hi i compartir avui aquestes reflexions, però bé, tenia un compromís i fa que ha estat impossible de venir. Si avui som aquí és perquè durant moltes dècades em sembla que hi ha hagut una manca de comprensió, de relat, de planificació d'aquest espai, d'aquests espais, d'aquest sòl no urbanitzable, i ha fet que no tinguéssim ni un model clar ni un model suggerent per al futur. Hem anat descobrint, mica en mica, hem anat aprenent eines d'interpretació, de gestió, d'ordenació, de planificació dels paisatges urbans, dels paisatges naturals, però ens han faltat reflexos per abordar el sòl no urbanitzable. I això fa que ens obligui a llegir, a aprendre, a rellegir, a reinterpretar, a repensar contínuament aquesta realitat que, com deia abans, és tan complexa i la manera com tractar-la. Agraïm l'oportunitat que el Col·legi d'Arquitectes ens ha ofert per compartir algunes de les reflexions coincidint, a més amb la modificació, amb la revisió que s'està fent en aquests moments o la preparació de la llei de territori per part del Departament de Territori i de Sostenibilitat. La nostra aportació en aquest simposi parteix de l'experiència dels últims 11 anys de l'Observatori, gairebé 11 anys i mig, col·laborant amb el govern, col·laborant amb ajuntaments, col·laborant amb entitats, aplicant la llei del paisatge i, a més, el Conveni Europeu del Paisatge que li fa de paraigües. I volem començar, precisament, partint del concepte de paisatge que surt del Conveni Europeu del Paisatge, que és, a més, recollit per la llei de paisatge de Catalunya. Aquest concepte, com saben, inclou tant els paisatges urbans com els paisatges metropolitans, els paisatges rurals, els paisatges litorals, els que ens agraden, els que no ens agraden, etc. És a dir, tots. Estem parlant de tots els paisatges. I també els paisatges propis del que anomenem el sòl no urbanitzable. També cal recordar que, per altra banda, un dels aspectes més innovadors del Conveni Europeu del Paisatge és que posa al mateix nivell la protecció, la gestió i l'ordenació del paisatge i, a més, de concebre el paisatge com un element molt important per a la qualitat de vida dels ciutadans. Per tant, de la qualitat del paisatge en depèn el benestar individual i el benestar col·lectiu. La idea de paisatge entesa com a bé comú, com un bé comú, és inherent a la filosofia d'aquest conveni, que és el conveni marc que estem col·laborant a implementar a Catalunya a través de la llei de paisatge. Els invito a llegir aquest fragment de l'escriptor Toni Sala sobre un sòl no urbanitzable qualsevol. El que ha passat en el sòl no urbanitzable és, en cert punt, el paradigma del que el propi Conveni Europeu del Paisatge volia evitar, i és que aquests paisatges no considerats socialment i culturalment com a excel·lents, i per tant aquests paisatges que són dignes de protecció, entressin en un procés de degradació, de banalització,
d'un cert campi qui pugui, on tot s'hi ha valgut. I aleshores el sòl no urbanitzable s'ha anat convertint amb els anys, en alguns indrets, en un contenidor de múltiples i diversos artefactes, de tota mena de colors, d'alçàries, de formes, de textures, amb poca qualitat arquitectònica, on es produeix un encontre de percepcions desagradables als nostres sentits, no només a la vista, sinó també a l'uïda, a l'olfacte, etc., precisament per la presència d'elements que són discordants. I això es dona especialment en els límits entre l'espai urbà, l'urbanitzable i el no urbanitzable. No és tant el què i el quan, fins i tot a vegades, sinó el com es posen i com es fan. Les dades disponibles que tenim del Departament de Territori i Sostenibilitat ens ajuden a entendre aquest repte que tenim a davant. Sembla ser que hi ha més de 450.000 edificacions que ocupen 7.400 hectàrees amb una ocupació mitjana de 161 metres quadrats cadascuna. Dit d'una altra manera, per cada metre quadrat de sòl no urbanitzable ocupat hi ha 408 metres quadrats de sòl no urbanitzable lliure. És evident que la percepció generalitzada que tenim d'uns espais que s'han desendreçat, que s'han transformat, que s'han malmès, i el seu empobriment paisatgístic d'aquests espais no s'ajusta en aquestes realitats. Per tant, el que passa és que el paisatge se'n transforma a partir d'una acumulació d'intervencions de tota mena que aïlladament no suposen una transformació significativa, però que en conjunt, per efecte acumulatiu, posen en risc el caràcter del paisatge. I aquesta acumulació es dona precisament en espais sovint molt visibles, amb una gran exposició visual. Abans en Juli Esteve parlava dels fons escènics. I en general amb espais amb una gran càrrega simbòlica, espais rurals tradicionals, fons escènics, conques visuals panoràmiques, la qual cosa multiplica la percepció negativa de la població que els contempla. I a més, aquest impacte no és només de caràcter visual, sinó que té moltes dimensions de caràcter identitari, de caràcter cultural i fins i tot de caràcter afectiu que fan que la gent es reconeguin en un lloc, es reconeguin amb els seus elements, amb el lloc on viuen i en un lloc concret i no en un altre. I això és un tema que lliga molt amb el que comentava en Toni Luna a la primera intervenció, quan parlava del sentit del lloc, dels lligams emocionals de la gent amb el seu paisatge. La societat avui reclama un mínim de qualitat, reclama coherència, reclama unes regles que ens obliguin a repensar de dalt a baix i de baix a dalt el que es pot fer, el que no es pot fer i en cas que es pugui fer, com es pot fer en el sòl no urbanitzable. No oblidem que bona part de la conflictivitat territorial que tenim a Catalunya es dona precisament en el sòl no urbanitzable. Abans ho comentava en Xavier Canosa. I per tant això vol dir que hi ha alguna cosa que no funciona. A més, no hem estat capaços de fer emergir el valor i els valors intrínsecs propis del sòl no urbanitzable, que n'hi ha molts que hi són i que veurem alguns exemples. Per tant, a continuació el que faré, i és el gruix de la presentació, és mostrar-vos 6 iniciatives, experiències que hem anat desenvolupant, que estem involucrats o que estem implicats des de l'Observatori del Paisatge i en el qual hem hagut d'afrontar la problemàtica del sòl no urbanitzable. N'hem escollit 6 perquè representen 6 maneres diferents d'apropar-nos a la realitat, a aquesta realitat del sòl no urbanitzable. La primera de les experiències, que ja ha estat citada, són els catàlegs de paisatge. Els catàlegs representen una de les fites més notables de la llei de paisatge i ens sembla que han suposat un abans i un després del coneixement i la gestió del paisatge a Catalunya, però són uns documents de coneixement importants. A més, amb l'aparició dels catàlegs, amb l'elaboració dels catàlegs, a poc a poc anem situant-nos una mica al nivell d'altres països europeus que ja feia temps que en tenien, com França, el Regne Unit, Escòcia, etc. Són uns documents que han implicat un consens metodològic, el màxim que s'ha pogut, participació
treball de l'Observatori en col·laboració amb les universitats públiques de Catalunya, amb el Departament de Territori i Sostenibilitat, intentant fomentar la interdisciplinaritat. Com deia, ens sembla que és una eina fonamental tant pel coneixement del territori com per la seva protecció, gestió i ordenació, i ens sembla també que és un pas previ, o ha estat un pas previ per al desplegament de polítiques de paisatge i de projectes de paisatge, a més de ser cada cop més rellevants en polítiques sectorials. Com que tinc poc temps, he escollit 3 aspectes que m'agradaria comentar i que es desprenen dels catàlegs i que podrien ser útils per replantejament d'aquesta mirada al sòl no urbanitzable. El primer, els catàlegs, ho comentava abans en Juli Esteban, han identificat i han cartografiat valors en el paisatge. I aquests valors han estat bàsics per la posterior definició de les directrius de paisatge. En aquests moments, a més, aquests valors estan sent bàsics i útils per altres iniciatives que en poc temps també explicaré un xic. Valors de tipus ecològic, que és una dimensió ja molt estudiada a Catalunya. Valors de tipus ecològic. Valors de tipus estètic. I per tant, del sentiment de bellesa que pot desprendre un paisatge depenent dels patrons culturals de cada lloc i de cada moment. I per tant, aquí, molt important, és un valor que té un grau de subjectivitat molt alt i que a través de la participació en els catàlegs i els mecanismes de participació s'ha intentat objectivar com més possible. Valors històrics, no tant els elements com els conjunts, no tant el mas, l'ermita, com els conjunts, els paisatges de la Pedra Seca, els paisatges medievals, per tant, conjunts, estructures, a l'escala que tocaven en els catàlegs. Valors d'ús social, i per tant, com utilitzem el paisatge, valors simbòlics i identitaris lligats a aquestes emocions arrelades o lligades al lloc, al sentiment de lloc, valors productius que també s'han comentat. I un altre dels esforços que, clar, aquí he posat algunes imatges i ho he passat molt ràpid, però la quantitat d'informació que hi ha és molt gran de cara a ser útil per al planejament del sòl no urbanitzable. S'ha de dir que a una escala determinada, perquè si bé en alguns llocs, i veurem després també algun exemple, s'ha anat més al detall, els catàlegs eren treballant a una escala regional i, per tant, en algun moment ha estat difícil arribar a l'escala pròpia local al moment d'identificar aquests valors. S'ha intentat cartografiar aquests valors i aquí hem tingut problemes o hem tingut reptes. Necessitem cartografies i això en Juli Esteban ens ho deia sempre quan ens reuníem al departament. Poseu-me en un mapa això, ens deia moltes vegades. I doncs hem intentat posar en un mapa aquests valors. Però què passa quan poses en un mapa o intentes posar en un mapa valors que depenen de les emocions, que depenen dels sentiments, que depenen de la percepció, que no són coses objectives, físiques, sinó que són altres coses que tenen altres dimensions, perquè el paisatge té aquestes altres dimensions. Per tant, com cartografiar el sòl urbanitzable tenint en compte aquests aspectes? Com podem plasmar les dinàmiques que són tan ràpides o el que està passant en les zones periurbanes? I sobretot en un moment determinat que en passaven moltes de coses, ara en passen menys. Com es pot cartografiar, per exemple, la falta d'harmonia visual en un paisatge de qualitat com a conseqüència que hi poses una granja molt mal feta o hi poses una altra construcció o la presó que comentava abans, mal posada, etc. Les identitats, les emocions, com es cartografia això? I llavors, bé, vam arribar fins on vam poder, hem arribat fins on hem pogut, però aquest és un dels reptes que se'ns ha plantejat, a totes les escales, després veurem una escala més de detall. I llavors, com cartografiar també objectius de qualitat paisatgística i les directrius que abans han estat citades. Segon aspecte que ens sembla important dels catàlegs de cara al sòl no urbanitzable, la idea de caràcter, que els territoris tenen caràcter amb una identitat i una personalitat que li dona precisament les seves característiques, els valors que la gent li atribueix i que fan això, que generi un paisatge determinat. No s'hauria d'intervenir al sòl no urbanitzable sense contemplar prèviament aquest caràcter, que és un caràcter dinàmic, perquè els paisatges són dinàmics, no és una qüestió estàtica, és una qüestió que està sempre en constant evolució. I una tercera aportació
que ens sembla que fan els catàlegs per al sòl no urbanitzable són les unitats de paisatge, basades en el caràcter, és a dir, a partir de la definició del caràcter, s'obté aquest mapa de 134 unitats de paisatge que a poc s'estan demostrant com útils, amb molt de potencial, per aplicar polítiques de paisatge. No només per planificació territorial, per planificació urbanística, sinó també per polítiques sectorials. Per l'escala, és una escala propera al territori, és l'escala de la percepció de la gent, la unitat de paisatge, pel seu caràcter supralocal, i per tant el fet de participar d'un territori més ampli, per la seva operativitat o perquè veiem també que mica en mica són àmbits que ens poden servir per repensar les governances del paisatge. Les unitats no són només àmbits de descripció, àmbits de comprensió, àmbits de diagnosi, sinó que són àmbits de gestió, d'ordenació i d'intervenció, i ho són cada vegada més. I a més, a poc ens sembla que constitueixen peces territorials bàsiques on aplicar iniciatives, estratègies, normatives, projectes de paisatge concrets, i comencen a aparèixer alguns exemples. Un altre aspecte important és que això no són tipus de paisatges, no és els rius, els camps, les ciutats, no són tipologies de paisatge, sinó que és un mosaic de paisatges absolutament diferents, amb caràcter diferent, amb uns trets propis, amb uns trets distintius, i altre cop, precisament perquè és un mapa que s'ha obtingut a partir de la participació i a partir del coneixement col·lectiu de la gent, doncs és també un mapa molt inserit a la memòria col·lectiva. Fins i tot el nom. No són noms molt tècnics, sinó que el Cap de Creus és el Cap de Creus i tothom el coneix com a tal, i les Gavarres són les Gavarres i la Vall d'Olot, doncs les Valls d'Olot. I per tant, són noms arrelats a la gent. Per què ens serveixen? Per què veiem que ens serveixen? Doncs, per exemple, per vincular decisions de planejament urbanístic. Hi ha una iniciativa al Departament de Territori i Sostenibilitat en aquests moments que estan treballant, que planteja aquest repte. És a dir, en agafar, van estar analitzant les normatives dels plans urbanístics a diferents municipis del Penedès i, per aquella qüestió de la parametrització que es comentava abans, doncs les parametritzacions eren diferents a un municipi o a l'altre veí, quan formen part d'un mateix paisatge. Per tant, al moment de fer cellers o infraestructures de vi, una impactava més que l'altra, o les dues no casaven unes amb les altres, quan la normativa diu que estan bé. Però aleshores aquí hi ha un problema, que és un problema que no comparteixen el caràcter, no han tingut en compte aquest caràcter conjunt. Aleshores, s'està intentant creuar el mapa de paisatges, el mapa de les unitats, amb els diferents paisatges vitivinícoles. Si agafem la DO Empordà, la DO Empordà té el Cap de Creus, té la Plana d'Empordà i els Aspres. Són 3 unitats de paisatge absolutament diferents i, per tant, els paràmetres d'edificació o les normatives que se'n desprenguin, tot i que poden haver-hi algunes que siguin comunes, altres haurien de ser característiques i pròpies d'aquests 3 paisatges. Un altre exemple de vinculació, que això és més recent, de l'Observatori del Territori del Departament, també han elaborat un document molt ampli en el qual vincula cada una de les unitats de paisatge amb les diferents estadístiques, amb la seva informació de sòl urbà, sòl urbanitzable, etc. I per tant, amb aquest intent de començar a buscar aquesta relació. Abans estàvem parlant de vincular el paper que pot tenir una unitat de paisatge en planejament urbanístic, també amb estratègies sectorials. I aquí, per exemple, aquesta és una iniciativa que estem treballant amb el Museu de Ciència i de Tècnica de Catalunya, d'identificació de patrimoni ordinari lligat als paisatges de les carreteres a partir també de les unitats de paisatge. Això serà un projecte col·laboratiu en el qual la gent començarà a identificar aquests elements que formen part del patrimoni ordinari, dels paisatges ordinaris, que probablement no estan ni protegits ni catalogats, fileres d'arbres, això dels nitratos de Noruega, elements d'aquest tipus que expliquen la història del lloc, que formen part de la identitat del lloc, que formen part, que si hi ha això aquí també és perquè participa d'un paisatge determinat i que es treballarà com un exercici de posada en valor. O aquest treball que s'està fent amb turisme, que no només turisme, sinó també amb agricultura i la Fundació Institut Català de Cuina, de lligar gastronomia i unitat de paisatge. Per tant, lligar
doncs això, plats, menús, productes que depenen d'uns paisatges concrets. I aleshores, aquest és un projecte que està començant ara i que té a veure, o sigui, un país ric en gastronomia, a més és ric en paisatges i depenen uns de l'altre, doncs el còctel ens sembla que el potencial és molt gran. Deia també que la unitat pot ser útil per desenvolupar polítiques a escala polítiques de paisatge a escala supralocal i local, o dissenyar projectes concrets. Aquest és un exemple dels ASPRES, de la unitat dels ASPRES, que hi ha en alguns dels municipis que han engegat una estratègia per posar en valor aquest sòl no urbanitzable, aquest valor latent que comentàvem abans, és a dir, paisatge agrícola, d'olivera, de vinya, etc. Per tant, a partir d'una estratègia turística, d'utilitzar el recurs paisatgístic com a estratègia turística amb un ús racional. Aquest és un altre exemple de promoció del valor del sòl no urbanitzable utilitzant unitat de paisatge. O, per exemple, en el cas d'Espolla, la normativa que han fet de sòl no urbanitzable, que també té en compte alguns dels valors de la unitat dels ASPRES. Aquests són alguns exemples de com les unitats, ens sembla que per la seva escala, per la seva operativitat, per la informació que se n'ha obtingut, mica en mica poden ser àmbits útils per desenvolupar coses, o àmbits de referència. I després, una altra aplicacions dels catàlegs en sòl urbanitzable seria el que ja ha comentat abans en Juli Esteban, que són les directrius, i per tant no m'hi estendré. Ell ha llegit un parell a diferents escales, doncs mira, aquí en posem una altra, i precisament probablement seria d'aquestes del grup de la modelació agrària que comentava abans, dins dels 10 grups, i que té a veure amb aquest, seria una directriu, seguint la seva terminologia, territorialitzada, però en una unitat concreta, que és la zona de la plana de l'Empordà, i que té a veure amb la preservació, amb la posada en valor de les fileres arbrades, i aquí, altre cop, la importància que té la cartografia d'aquests valors. Aquí sí que es va aconseguir una escala bastant gran, o bastant de detall, intentar cartografiar cada una d'aquestes fileres arbrades, que és un element d'identitat, refugi de biodiversitat, l'imatge visual de la plana, un element històric, etc., en el cas de la plana de l'Empordà. Segon exemple que volia mostrar, les cartes del paisatge. Estem ja a una altra escala, són diferents dels catàlegs, aquí és un instrument voluntari de concertació, de creació de consensos, de buscar pactes, de buscar acords voluntaris i promogut tant des de l'administració com des de la societat civil i els actors locals. N'hi ha diverses a Catalunya, no masses, perquè requereix d'un lideratge, requereix d'un esforç, requereix d'un compromís, sobretot, de diferents parts, però volia mostrar com des de les cartes de paisatge també s'està portant coses al sòl no urbanitzable. Perquè tot i ser una eina de concertació, no és una eina normativa de regulació, sinó que és una eina voluntària de concertació, de compromís entre agents, entre ajuntament, el sector turístic, un restaurant, una escola, etc., doncs també aporta coses per a aquest sòl no urbanitzable. I per tant els actors, com deia abans, es responsabilitzen davant de la societat pel fet d'haver signat amb l'objectiu de tirar endavant coses. Per exemple, el Priorat, en el marc de la Carta de Paisatge, tenen un reglament que va fer la denominació d'origen qualificada del Priorat, s'ha emmarcat en la Carta de Paisatge, i que és un reglament per als moviments de terres, abancalaments i altres activitats relacionades amb el sòl urbanitzable vinculades a la plantació i explotació de vinya. Això és una iniciativa privada, és una iniciativa del sector vitivinícola que intenta mantenir la qualitat d'un lloc, mantenir una manera de fer la feixa, una manera tradicional o una manera que ha considerat que manté la qualitat de l'espai, i a partir d'aquí vol dir que qualsevol viticultor que vulgui entrar en aquesta denominació no pot menysprear aquests criteris, i si no, doncs no té l'etiqueta, per dir-ho així. Un altre exemple, en aquest cas, el tema del banc de terres, que també és un tema que s'està plantejant al Priorat, implantació d'un sistema de gestió de l'espai agrari que permeti manteniment de les explotacions agràries i la recuperació del conreu. És a dir, aquest banc de terres que no s'utilitzen que puguin ser utilitzades per altres persones. Això també s'està fent a altres municipis i això és fruit d'un acord de Carta de Paisatge, d'un pla de gestió que hi ha en el Priorat i que a més hi ha una cooperativa implicada. Per tant, és altre cop el sector primari amb algun ajuntament que col·labora en cedir algunes de les terres.
Abans parlàvem de miradors, una altra iniciativa, l'Alt Empordà o l'Alt Berguedà, promoció de miradors com a espais d'interacció, de difusió, de sensibilització, de contemplació, com a espais per conèixer el paisatge, per descobrir-lo, per oci també, per fer turisme, però també per educar, espais per educar. Al Penedès, tornem a la vinya, van fer en el marc de la carta unes guies de bones pràctiques. Després parlaré de les guies de bones pràctiques, però en tot cas aquesta és una altra iniciativa en el marc de la carta del Penedès, o per exemple una iniciativa per integrar paisatgísticament rotondes i entrades als municipis. Tot això es desprèn de les cartes de paisatge. O per exemple a la carta de la Vall de Camprodon hi ha un acord que és fet entre ramaders i alguns dels restaurants. I per tant, alguns de la carn que utilitzen els restaurants són dels ramaders de la zona i per tant això vol dir el manteniment d'uns parcs de dall. És a dir, són acords entre privats, públics i són acords que beneficien en aquest cas el sòl no urbanitzable. Per tant, és col·laboració pública-privada, col·laboració entre administracions i sobretot compromís. Tercer exemple és això d'aquí. Aquí dins hi ha un mapa, el que passa és que és un borrador perquè està a punt d'anar a impremta, encara no hi ha anat, però el poden veure després, amb tranquil·litat. És aquest mapa del paisatge transfronterer de la Cerdanya. Aquest és el tercer exemple que portava. Anem baixant d'escala. Hem començat pels catàlegs, anem a les cartes, ara anem a la Cerdanya. A Cerdanya s'està elaborant un pla de paisatge transfronterer. Un pla de paisatge transfronterer impulsat pel Consell Comarcal, per alguns ajuntaments, per el Parc Natural Regional dels Pirineus Catalans, la Comunitat de Comuns en aquella zona, l'Observatori del Paisatge, etc. És un pla de paisatge transfronterer i per tant és peculiar pel fet que té un munt, com es poden imaginar, un munt de reptes, a nivell metodològic, etc. Aquest seria un primer document que es va fer. Però bé, anem al mapa, perquè el pla de paisatge té diferents actuacions, però em volia centrar en el mapa precisament per això, pel fet de l'escala. Primera consideració, la unitat, potser abans hauria de dir sobre el pla de paisatge que en el fons el que intenta és això, reforçar la idea de paisatge comú. O sigui, estem davant d'un paisatge que, tot i que hi ha una frontera des del Tractat dels Pirineus, des del segle XVII, doncs estem davant d'un mateix paisatge i davant d'un paisatge al qual la gent el creua cada dia i vas a buscar el pa en lloc a l'altre, però en canvi hi ha molts problemes en competències en temes urbanístics i en gestió de l'aigua i en d'altres. Per tant, el pla de paisatge aquest, en el fons, també és una manera de sentar-te en una taula. Per ells és un catalitzador, és un espai, un punt de trobada de cada una de les parts de la Cerdanya per intentar trobar solucions a coses diverses lligades a partir del paisatge. I per tant, pensar, mirar el territori d'una manera diferent. Llavors, un dels elements és aquest mapa i, altre cop, unitat de paisatge com a referència. Hauríem de mirar, la part esquerra del mapa seria la part Vall Cerdana, amb unitat de paisatge dels catàlegs de paisatge. La part dreta, per tant, a partir de la frontera, és un mapa que aquí la frontera no es veu, perquè precisament volíem donar la idea de paisatge transfronterer. La part dreta seria l'Alta Cerdanya, que és una unitat de paisatge de les atles de paisatge que està fet al Llenguadoc-Rosselló. Per tant, s'han ajuntat les dues parts i d'aquí n'ha sortit aquesta unitat. Per tant, primer element important, que és el fet que és una unitat de paisatge. És un mapa especial. És un mapa especial perquè s'ha fet d'una manera participada. I això no és tan habitual, és a dir, aquí s'ha anat a treballar ajuntament per ajuntament, agents, enquestes, s'ha parlat amb la població per intentar elaborar aquest mapa a partir del coneixement local i no només com un treball d'especialistes, seguint també la filosofia dels catàlegs del paisatge, però entrant ja a un nivell més de detall. I és un mapa, i per això deia que és diferent, és un mapa que no només identifica i descriu, sinó que és un mapa que plasma objectius i un projecte de territori. És un mapa basat en els objectius de qualitat paisatgística. Veurem algun exemple. No és tant dir que aquí hi ha un canal o hi ha una closa, sinó un compromís en la preservació, en tenir en compte el sistema de canals antics amb el Mas Cerdà o que a més estructuren l'esclosa cerdana, que és aquesta estructura que ve d'antic, que és molt pròpia d'allà, etc. O uns objectius ja per miradors, que també s'han conegut, s'han identificat, o els murs de pedra seca als voltants dels camins, que també és una estructura molt típica, molt característica d'allà, etc. Per tant, no és un mapa identificatiu, no és un mapa descriptiu, no és un mapa d'usos,
sinó que és un mapa de projecte, ja és un mapa d'intentar buscar aquesta voluntat més projectual. És a dir, ja et marca fons escènics que cal preservar, separadors de continus urbà, estructures de closa que condicionen el planejament, les àrees que estan més degradades i que convé millorar. Tot això són aspectes que ens han dit els propis ajuntaments. És a dir, ha sigut un treball llarg de molts de mesos anant ajuntament per ajuntament preguntant quines eren aquelles coses que creien que calia millorar, que calia potenciar, etc. I fet d'aquesta manera ha anat sortint aquest mapa. Se basa en objectius de qualitat paisatgística, un que són objectius acordats amb la part francesa, per exemple, potenciar els espais agrícoles, però en aquest cas tindríem una actuació, un dels criteris, una de les propostes, mantenir i posar en valor el conjunt dels paisatges agraris del fons de vall, prats i pastures, millorar la qualitat dels accessos als nuclis urbans, ja són territorialitzats, seguint el concepte d'abans, és a dir, per tant, ja estan marcats sobre el territori quins són aquests accessos que caldria millorar, entrades desordenades, llocs a potenciar, espais de millorar, etc. Fixa't, hi ha una correlació de colors, el lila són els espais, és tot allò que té a veure amb la modelació agrària, amb els paisatges agraris, el blau seria tot allò que té a veure amb els nuclis i els assentaments, i aquí estem parlant també d'aquestes entrades arberades que s'han intentat identificar totes amb els murs. 3, les zones d'activitat econòmica, que seria aquest color més lila. Si anem al mapa, doncs, això és un fragment de mapa, però identificaran cadascun d'aquests colors aquí. Bé, és un intent d'això, de passar de la descripció, de passar de la identificació a la proposta i al projecte, a l'escala que s'ha pogut, intentant fer corresponsable als ajuntaments que s'han parlat amb els d'aquí i amb els de l'altra banda de la frontera, i amb els ciutadans i agents que hi han volgut participar. Per tant, ha sigut un esforç bastant col·lectiu. Però a més, és un mapa, recupero un moment enrere, aquesta columna de l'esquerra, que veuen a l'esquerra, aquesta part d'aquí, anem cap aquí, és un intent també d'explicar la Cerdanya i fer-ho de manera didàctica, és a dir, té una component tècnica i una component més didàctica, més divulgativa, un mapa que es pugui penjar a qualsevol lloc i per tant expliqui què és allò que caracteritza la Cerdanya, com és la Cerdanya, què és allò que li dona caràcter altre cop, aquesta idea de caràcter, què caracteritza aquest paisatge. I aquests elements són molt, els identificaran de seguida com a elements característics de la Cerdanya. Una de les coses que des de l'Observatori hem anat fent és mirar fora què fan, en aquest sentit, i lligat i inspirar, i ens ha servit també d'inspiració i que també pot servir per a altres experiències, doncs els casos holandesos, uns estudis molt rigorosos del sòl no urbanitzable des d'un punt de vista de paisatge, que arriben a definir criteris, o sigui, la part esquerra, la part dreta de la imatge serien directrius directament, també propostes, i per tant defineixen criteris molt clars, detallats, fins i tot per noves construccions, per rehabilitacions, per desenvolupaments, per tant, tema de volums, colors, etc., derivades d'aquest mapa. Però en tot cas, basat sempre en la personalitat del lloc. I en aquest cas és un sòl no urbanitzable a la perifèria d'Utrecht, que agafa diferents municipis. I després, si anem a la part esquerra de l'imatge, això que posa el Landscape Coordinator, aquesta és una figura que hi ha a Holanda molt interessant, que és per a alguns llocs determinats hi ha una persona coneixedora del territori que coneix la gent, els seus veïns, i que gestiona o que té competència sobre aquests àmbits, doncs és el que acaba atorgant aquestes llicències, el que acaba dient si el jardí o si la casa o l'ampliació de la masia, l'ampliació de la casa o uns arbres que es volen plantar o qualsevol cosa que es vol fer, segueix els paràmetres estipulats en aquest àmbit. Imaginem-nos això a casa nostra, per cada una de les unitats de paisatge, algú proper al lloc i per tant amb coneixement del lloc que fos capaç de tenir aquesta connexió amb el territori i pogués donar aquestes pautes. Altres exemples són les orientacions de gestió i ordenació, en aquest cas per espais periurbans, com el cas de Narbonne, hi ha molts exemples, o el paper que té la infraestructura verda, també com una de les eines que s'està utilitzant, també sobretot en espais periurbans, també com a instrument de renaturalització de les ciutats, de creació de paisatge, de generació de paisatges productius, etc. Quarta experiència, i hi vaig acabant, que portava.
El PAISCAT. PAISCAT és un projecte de pilot sobre evolució històrica dels paisatges de Catalunya que intenta interpretar la suma de capes i capes d'història que conformen els paisatges contemporanis actuals a casa nostra i que s'ha fet en col·laboració amb el Departament d'Història de la Universitat de Lleida. El PAISCAT identifica, documenta, cartografia i difon les traces del passat visibles en 4 dels 134 paisatges de Catalunya, que serien aquestes taques blaves que veuen a la part dreta. Això és la web, és la imatge de la web. Però, a més, últimament s'hi ha afegit un estudi de caracterització històrica també al Priorat Montsant Siurana amb motiu de la candidatura UNESCO, la candidatura com a paisatge agrari mediterrani a patrimoni de la humanitat. Com a reforç en aquesta candidatura també s'ha fet l'estudi de caracterització històrica del Priorat. L'objectiu del PAISCAT no és només el d'entendre millor el passat i com era el territori del nostre passat, sinó utilitzar aquest coneixement com a eina de planificació i de sensibilització. Això és una cosa que Anglaterra, Escòcia, Irlanda, etc., ja ho tenen gairebé cobert per tot arreu, per tot el territori. I són aquest tipus de mapes de caracterització i molta documentació amb aquestes traces. Per exemple, estructures parcel·làries mil·lenàries, feixes centenàries, xarxes de camins històrics, fileres abrades que comentàvem abans, estructures d'assentaments seculars, xarxa de canals històrics, etc. Tot això són aspectes o són elements o són estructures del paisatge que probablement mai seran béns culturals d'interès natural, béns culturals d'interès cultural, béns naturals, béns culturals d'interès local, si vecins o vecils, que no seran catalogats però que tenen interès i com que tenen interès haurien d'incidir en el planejament. De moment, això només hi és per aquests 4 paisatges i pel Priorat, per tant falta molt per cobrir tot el país, és una escala bastant de detall. Aquest mapa que poden veure a la pantalla és un mapa de les centuriacions romanes i per tant dels diferents tipus de centuriacions, i per tant són camins actuals o carreteres actuals a Lleida, a la zona de l'Horta de Pinyana, que encara que existeixen però que tenen gairebé 2.000 anys d'història en algun moment, i que ara és un carrer, és una carretera o és un camí d'una parcel·la o fins i tot aquestes taques, per posar un exemple, aquestes taques serien parcel·les que podrien provenir d'aquesta època. N'hi ha d'època musulmana, etc. Per tant, tots aquests elements són presents, o la pràctica totalitat d'aquests elements són presents en el sòl urbanitzable i aquí hi ha informació que sembla que és molt valuosa per tenir en compte de cara al futur. L'objectiu no és catalogar-ho, l'objectiu d'això no és que es protegeixi, sinó que pugui incidir en planejament territorial, condicionar també el planejament. Cinquena i penúltima experiència que portava. Aquest document, que és aquest, també ho poden fer un cop d'ull després, és un document que està relacionat amb això, amb la integració d'infraestructures energètiques en sòl no urbanitzable i concretament són aerogeneradors. És un estudi que ja vam elaborar fa temps i que intentava veure o buscar maneres d'implantar adequadament l'energia eòlica a Catalunya i proposar una metodologia que tingués en compte les unitats de paisatge, la diferent riquesa de valors que hi ha en els paisatges que se va identificar en els catàlegs de paisatge. Llavors, intentàvem un model que apostés per l'energia eòlica, però reduint la conflictivitat territorial que ha estat el model que ha seguit fins ara la implantació dels eòlics a Catalunya. Per tant, partíem d'algunes consideracions inicials. La primera, que la implantació eòlica en el paisatge l'hem de veure com una estratègia per sumar valor al territori, no per impactar, sinó per sumar valor, i per apropar-nos a nous valors, a nous significats i vinculats a la contemporaneïtat, lligats a això, que és una tecnologia avantguarda, sostenibilitat, principis de sostenibilitat, producció d'energia alternativa, aprofitament de recursos renovables, etc. És a dir, donar-li aquest sentit, aportar aquests nous valors. Que ben dimensionats, ben emplaçats, aquests aerogeneradors poden tenir un gran potencial per capgirar la percepció que sovint es té d'alguns espais que la població hi aporta poc valor o li atribueix poc valor. I per tant aquest pot ser un element que pot donar valor a espais que ara no en tenen. Alguns polígons industrials, espais entre infraestructures, espais degradats, on
aquests elements, en alguns casos, poden aportar valor estètic, poden ser factors fins i tot d'atracció econòmica per vincular economies lligades a tecnologies, etc. I, per tant, factors d'atracció econòmica, etc. En el fons, convertir també aquests elements, intentar buscar com un punt de referència més en el paisatge. I un altre aspecte important, que era fer partíceps les comunitats i les institucions locals en els processos de planificació i gestió de l'energia eòlica, tant des d'un punt de vista de ser fins i tot partíceps en els beneficis, com també en la localització d'aquell lloc, perquè en el moment que t'impliques en la localització participes del nou caràcter del paisatge que crees, i és com busques aquests vincles emocionals. Per tant, aquesta era la idea de fons que tenia aquesta guia. Aquesta guia ara mateix encara no és pública, s'està acabant d'ajustar, però tenia aquests objectius, situar els aerogeneradors en la quotidianitat, no allà dalt, que és allà on t'ha generat controvèrsia i tots concentrats allà mateix, entre altres factors, sinó en la quotidianitat del paisatge, tenir orientacions precises i clares i esdevenir una eina per al disseny i l'avaluació de la planificació eòlica de futur. Bé, no entraré al detall a explicar ara què es diu a cada lloc, el document està aquí i algun dia també ja ho ensenyarem, però jo el que volia fer a partir d'aquest exemple era d'alguna manera posar en valor aquestes guies. En el fons, la idea d'anar més enllà de la regulació, d'anar més enllà de la regulació estricta i que manuals i guies de bones pràctiques són molt útils i són molt importants de cara a la millora del paisatge. El Departament de Territori i Sostenibilitat va fer una sèrie de guies molt interessants, construccions agràries, polígons industrials, horts, etc. Hi ha la Fina Arroyo, en Josep Maria Bosch, l'Anna Manlleu, que formaven part de l'equip que van fer aquestes guies i que són guies realment útils, perquè donen pautes, però no només donen pautes i donen criteris i donen pistes i mostren els promotors que a vegades no és que no vulguin fer-ho bé, és que no tenen criteris per fer-ho, sinó que a més genera cultura de paisatge, sensibilitza i per tant és un instrument també que té un punt de pedagogia i de generar cultura que ens sembla interessant. No només hi ha aquestes, recentment se n'han fet més, el mateix servei de paisatge que esmentava abans del departament ha fet aquest document, ponència sòl urbanitzable, criteris per una correcta integració en el paisatge de construccions aïllades en sòl urbanitzable, criteris molt clars, molt simples, no són molts, però que si s'apliquen les coses poden ser diferents. Hi ha més exemples, a fora ho fan molt, els francesos millorem i posem en valor les nostres entrades als nuclis, abans han sortit el tema de les entrades. Bé, és una via molt interessant amb il·lustracions, amb esquemes, amb diagrames, per exemple, els belgues, amb aquests dibuixets que tenen un punt, tenen una vocació molt didàctica, però t'ajuden a entendre el caràcter del lloc, com és el teu paisatge i com el pots fer millor, o què és millor que facis i què és millor que no facis. I em sembla que ens en falten d'eines d'aquest tipus. I acabo amb l'última experiència, que és el Wikipedra, aquest projecte, el portal de Pedra Seca a Catalunya, que abans Antoni Luna ja ha comentat. És una iniciativa que ens sembla que reflexa les noves formes d'aproximació, d'intervenció i de gestió en el sòl urbanitzable, noves, més enllà de la regulació, més enllà de la planificació, més enllà de les vies més oficials i que estan més vinculades al planejament. Els últims anys, com a conseqüència de la crisi, han crescut, en general, un valor per el valor de les societats col·laboratives i de la gestió col·lectiva del paisatge, que es val de la proximitat, de la solidaritat, de la cooperació, de l'experiència quotidiana i del contacte directe amb el territori. I això és el que fan aquestes persones, que el que fan és inventariar i catalogar barraques de pedra seca, n'hi ha prop de 14.000 ja de fetes, és una base de dades col·laborativa, això es posa a la web des de l'Observatori, en Jordi Grau, que hi treballa activament, és el que controla que tot funcioni, i aquestes són les dades. És un projecte basat en l'intercanvi de coneixements, és a dir, tornem al coneixement local, al coneixement de la gent que realment aprecia, que ja fa molts anys que estan inventariant i el que ha fet aquesta eina d'alguna manera és donar-los una eina per
per universalitzar-ho, per fer-ho públic, perquè es pugui utilitzar per moltes altres coses, per marcar un criteri comú a l'hora de catalogar, etc. És una iniciativa que ve del territori, no és nostra, és una iniciativa que ve precisament de les entitats que estan promovent, que estan protegint, estan inventariant i catalogant, intentant restaurar, intentant que no caiguin les barraques. Per tant, intercanvi de coneixement, confiança, reciprocitat i interès comú. Persones que tenen un interès comú en els paisatges de la Pedra Seca. Antoni Luna abans es preguntava què mou a la gent fer això, què mou a la gent fer això, i nosaltres també pensem que aquesta experiència que ve de la gent, de la societat, demostra que és possible visibilitzar els valors latents del sòl normalitzable i que sovint les polítiques convencionals no hi arriben i que no detecten, i que les polítiques i el planejament no detecten. I a més, si això es fa com un projecte col·lectiu, com un projecte col·laboratiu, doncs es pot anar encara més enllà, cada vegada més enllà. La governança i la cooperació ciutadana, en aquest cas, contribueixen a enfortir el sentiment de bé comú en cada un d'aquests paisatges en relació als paisatges de la vida quotidiana. Bé, no sé si m'he passat, sembla que sí. En tot cas, podem parlar de més coses després. I com que no tinc més temps, doncs només volia dir això, que ha arribat l'hora no només de canviar la denominació, probablement del sòl normalitzable, sinó també la valoració i les formes de valorar-lo. No són espais marginals, no és el negatiu d'un positiu d'un negatiu, no és allò d'allà, etc. Són espais amb personalitat pròpia, amb valors latents i amb unes funcions territorials per desplegar. Podríem parlar de moltes més coses, però en tot cas ho deixo potser pel debat. Gràcies. Gràcies, Pere. I ara us convido a passar a l'àmbit del debat, un àmbit en què interessaria que els que parléssiu fóssiu vosaltres. Estaran presents a la taula les persones que ens han acompanyat aquest matí. A més, hem convidat a totes aquelles persones que han presentat comunicacions o ponències a formar una fila zero. Amb alguns d'ells he tingut l'oportunitat de parlar, des de visions molt crítiques, altres molt crítiques però molt implicades en tot plegat. Seria bo que sortissin, que floressin aquestes visions i que tots plegats enriquim el debat d'avui. Però voldríem sobretot això, que no fos un debat de la taula, sinó que fos un debat de la sala. Gràcies. Bé, se sent, sí, no? Sí. Doncs comencem amb això. Jo d'entrada començo per vosaltres. Si hi ha algú que vulgui començar, més que parlar entre nosaltres, ja ens heu sentit. En tot cas, l'únic que no heu sentit és en Joan, que participarà ara. Vam tenir una conversa, crec que molt interessant. Ell té una visió positiva però crítica respecte a com s'han actuat en temes relacionats amb el paisatge, que vam trobar que era interessant de poder compartir. De totes formes, si voleu alguna cosa, algú que vulgui començar. Si no, sí, perfecte. Hola, bon dia. Primer de tot, donar les gràcies per les ponències que ens heu fet. Sobretot ens interessava la part que ens ha explicat en Juli Esteban de planejament territorial i també en Sala, que ens ha fet una exposició de tot el que s'està fent
Jo només m'agradaria a veure si podem obrir el debat una mica en relació en un tema que el Juli Esteban jo crec que molt encertadament ens ha explicat d'aquest procés de les directrius de paisatge que d'alguna manera ens han passat al planejament territorial, de la sort que tenen alguns àmbits territorials, com per exemple a Girona i Terres de l'Ebre, que tenen ja unes directrius més localitzades, i en certa manera, quan parlaves d'aquestes directrius, el que ens explicaves és que aquestes directrius les estructuraves per components i parlaves que eren uns components físics. Però també aleshores, dues d'aquestes directrius, pensem nosaltres que més que components físics són una sèrie de funcions que té el territori, com són quan parlaves dels itineraris o dels miradors o de les fites i dels fons. Aleshores, potser és que el que necessitem seria mapejar aquests valors, que també en Pere Sala ens està dient, posar aquests components en ordre, mirar quins valors tenen aquests components, tots ells, no només els valors patrimonials, fer un mapa d'aquestes qüestions, amb aquestes funcions, i aleshores el que ens plantegem és si una vegada tinguéssim això segurament ens seria de moltíssima ajuda a l'hora de fer el planejament urbanístic o a l'hora de posar uns criteris. Aleshores, si per altra banda, una altra pregunta, una aquesta va per al Juli i l'altra potser per en Pere. O sigui, creieu que en realitat aquestes unitats de paisatge que són tan valuoses ens posen en crisi una mica aquestes directrius generals? Perquè en realitat, si jo em poso en el límit entre la unitat de paisatge, per exemple, del Montsant i la del Priorat, segurament diré les mateixes coses cap una banda que cap una altra. Per tant, segurament, si poséssim en valor els valors que tenim al territori, segurament el que ens serviria és per tindre unes directrius més genèriques o més generals i que les podríem aplicar, jo crec, tant a nivell de planejament urbanístic. Aquestes serien les dues preguntes. Sí, si voleu. De moment comencem així, si hi ha moltes preguntes les ordenarem, però si no anem... Sí. Amb la FINA havíem treballat sobre les directrius abans que a mi em jubilessin, per tant, és un debat que ve des de llavors. De fet, el que estàs proposant és continuar la feina que teníem engegada, que és la que tocaria, és a dir, hi ha unes reflexions teòriques que més o menys vam fer i vosaltres heu continuat i heu plasmat en algun paper que he tingut l'oportunitat de conèixer, però em sembla que hi ha prou, en aquests moments, hi ha prou coneixement de la qüestió com perquè sigui prou rigorós aventurar-se a fer unes directrius siguin generals, perquè a falta d'altres coses pot haver-hi les generals. Jo crec que en les generals es pot fer molta feina i després la feina territorialitzar, això, vull dir això, doncs es pot anar fent a mesura que és un treball més llarg. Jo reconec que les que van fer per Girona i Terres de l'Ebre vam ser a la carrera perquè havíem d'aprovar el pla i eren els dos últims plans que es van aprovar, em sembla, i va ser una feina que bona part la vaig fer jo mateix, de talla i enganxa i sistematitzo d'aquesta manera, i jo crec que ens van sortir i estic content de sentir alguns comentaris dient sort que aquests territoris les tenen i els altres no. Per tant, el bo seria tenir-los a tots. Si tenim els catàlegs de tots els territoris, evidentment aquesta és una tasca possible i que es pot fer millor perquè no s'hauria de fer tan de pressa com es va fer aquella. Per tant, el que ha d'haver és una voluntat política de fer-la, que jo pel que haig de deduir des de fora és que no hi és gaire, perquè si no s'hi posen els mitjans que calen, doncs això costa més de sortir, i si no estàs molt disposat a sotmetre a consideració de la gent aquesta proposta, que en algun lloc pot ser conflictiva, doncs mira, és una opció, no? Però crec que els elements ara hi són tots. Llavors, a part d'això, com un comentari més concret, i també en Pere ha recordat aquesta cosa que estava també d'aquells llibrets, d'aquests llibrets que eren pràctiques, o com se'n deien, sí, bones pràctiques. La clau de tot això
la clau de tot això, i també en l'esmorzar ho hem comentat amb algú, és que si es coneix o no es coneix. Difondre aquest coneixement és bàsic. La via d'aquests llibrets està molt bé, potser les edicions haurien d'haver sigut molt més llargues i molt més distribuïdes. I una proposta d'unes directrius que tinguessin l'aprovació com a directrius provisionals per tots els plans que encara no en tenen, fetes d'una manera genèrica perquè no estarien territorialitzades, però que tindria fet el primer pas i això que tingués una difusió urbi et orbe i que arribés a tothom que li ha d'arribar, siguin els polítics responsables dels municipis, els arquitectes municipals, les escoles que formen els professionals, etc. A mi això sembla un pas que no costaria molt de donar i seria un puntasso, diguéssim. No sé per què no es fa. Com a continuació d'un pas d'aquest tipus, que crec que el teniu molt a punt, perquè heu depurat els components i heu posat més rigor, aquest no ha de ser un component, sinó que ha de ser una altra cosa, i ara en teniu 8, a mi me'n sortien 10, hi havia coses més barrejades, però igual, doncs, amb aquests nous components, fer aquest esforç de culminar la feina, si des d'aquest simpòsium es pot demanar això, jo ho demano, diguéssim, per tant, estaria bé. I culminar-ho en aquestes dues fases. La primera, repeteixo, perquè quedi clar, unes directrius generals de Catalunya, directrius generals del paisatge de Catalunya, que això fa molta pàtria i molt d'això, doncs crec que seria ben oportú per fer-ho. I la progressiva després conversió d'aquestes directrius a les determinacions concretes a cada territori a partir del que ens aporten els paisatges, és una tasca que es fa d'una manera més llarga, en la qual jo considero que valdria la pena posar-hi una mica més de ciència de la que jo vaig aconseguir, però que també estem al punt de poder-ho fer. Per tant, aquesta seria una posició que expresso tranquil·lament aquí. En Juli ha dit moltes coses de resposta, però jo penso que en relació als valors és fonamental, és a dir, és fonamental a l'escala que els hi toca també, és a dir, comentava abans, els catàlegs, els valors arriben a una escala determinada, que això també va portar a veure com feien les directrius a partir d'aquests valors, perquè a més a vegades eren valors obtinguts a una escala que no és l'escala de percepció directa de les persones i eren fruit de la participació i per tant havies d'abstreure i portar-lo a una escala diferent, però la clau està en el nivell local, és a dir, en un moment que ara el nivell local i veiem en diferents experiències, doncs això ha començat a arribar als ajuntaments, a consells comarcals, etc. i estan apostant per iniciatives d'aquest tipus i s'estan fixant amb les unitats de paisatge, en altres llocs no, però en alguns sí, doncs fer un esforç d'identificar valors a partir de la gent, o sigui, que sigui la pròpia gent la que identifiqui els valors del lloc a l'escala aquesta més de detall és fonamental. Això permetria, probablement, a part que això és una manera de generar autoestima, consciència, en el propi territori, però a més això permetria poder apostar per unes directrius més específiques i diferents per a cada unitat de paisatge. Aquest és un repte. Per tant, jo penso, per exemple, els treballs aquests que vosaltres, que comentava ara en Juli, del mapa que vau fer fa temps i que heu anat treballant, etc., és una altra de les aportacions d'això, de la lectura dels catàlegs. I penso que ens falta en alguns casos arribar a identificar a nivell, a l'escala on te trepitges. I és una mica aquestes iniciatives que he intentat explicar. A Cerdanya s'ha arribat fins on s'ha pogut també, però almenys es va una mica més enllà, no ho he pogut ensenyar tot, però s'arriba a un nivell de detall que no s'arriba en els catàlegs. Doncs bé, ja fem un pas més. I això permet distingir un paisatge d'un altre, permet distingir una normativa d'un altre. Jo estic d'acord amb el tema dels generals, del general específic. Si mires els models holandesos, suís i d'altres, funcionen quan tens no una jerarquia, quan tens, entre cometes, directrius o estratègies a les diferents escales, tot entrelligat i tot coherent. I aquí a nosaltres potser ens falta alguna part, en tenim algun buit. I comencen amb una estratègia nacional, que és una política, i de l'estratègia nacional poden passar una llei, de la llei d'unes directrius, i després fan uns atles o catàlegs amb el nom que ells tinguin, i d'aquí van cap avall fins a unes regulacions. A nosaltres ens falten passos de tot això.
però em sembla que seria un objectiu a assolir. Gràcies, Pere. Ara voldria que en Joan Ugas no ha participat anteriorment en l'exposició del que hem fet, però voldríem demanar-li la seva participació en aquesta taula i amb el seu criteri. Gràcies. Bé, ara jo només volia dir inicialment almenys, s'ha comentat diverses vegades, és un altre nivell del que estem parlant, no estem parlant de planificació ni de gestió, sinó d'intervenció. Jo soc enginyer de camins, he intervingut moltes vegades per bé o per mal en el paisatge, tant en carreteres com en obres costaneres, i també soc coneixedor del territori a nivell, diguem-ne, més excursionista, podríem dir això. I això em fa lligar amb el tema d'itineraris i miradors. Itineraris i miradors que jo crec que són essencials per disfrutar del paisatge, per gaudir del que tenim. I jo crec que aquí hi ha molta tasca a fer i, de fet, igual que en Juli demanava aquesta concreció en el tercer o quart nivell, a nivell de planificació, jo també m'atreveixo a demanar que podria ser hora que en el país tinguéssim un catàleg d'allò que en diuen carreteres paisatgístiques, carreteres escèniques. N'hi ha als Estats Units, n'hi ha a Anglaterra i sobretot a Noruega, n'hi ha unes que fins i tot hi ha una llei que els defineix i els encomana a la Direcció General, o el Departament que toqui de carreteres. Si això que en tenim tantes i tan aprofitables i tan fàcils d'indicar i de senyalitzar i de millorar en el sentit que hi hagin miradors en els llocs oportuns, que sembla estrany que encara no se'ns hagi ocorregut, perquè això no significa cap inversió important, significa fer un pla, igual que s'ha fet amb el tema d'enoturisme o del tema d'un altre tipus, doncs un pla que ens permetés oferir això no solament als nostres ciutadans, sinó als que ens visiten i que poguessin disfrutar del que avui ens motiva aquesta jornada. I llavors, encara baixant a un nivell més baix, jo trobo que a aquest país també ens falta una llei de camins. Els camins estan molt abandonats, els camins no hi ha res que els protegeixi, a part d'aquella obligació municipal de tenir un catàleg de camins que molts de municipis no s'atreveixen a fer per no entrar en conflicte amb els propietaris del municipi, però no tenim la llei de camins que té Suïssa, que té els francesos, que té Itàlia, on no solament es defineix de quins són els camins que s'han de preservar i quins no, sinó com s'han de senyalitzar, com s'han de conservar, hi ha llibres de tècniques per conservació de camins i sobretot quins són els punts on podríem posar aquests miradors que no solament el que va per vehicle, sinó el que va a peu, doncs tingui molt present i els busqui en les seves activitats. I jo crec que això és també relativament senzill de fer, hi ha hagut algun intent però sempre molt parcial, o molt comarcal o molt local, que seria bo que d'una vegada per totes hi hagués una política per activar-ho i per plasmar-ho d'una manera clara i contundent, diguem-ho així. I ho volia exposar perquè potser ningú hi havia pensat, però sense miradors i sense itineraris que ens ho ensenyin, el paisatge no existeix. És a dir, jo sempre dic que hi ha unes urbanitzacions que són brutals, que les trobo demencials, però que no es veuen d'enlloc. I per tant, diguéssim, si no hi ha un mirador no fa mal aquella urbanització. I al revés, hi ha llocs que són maquíssims, que són boníssims i que potser només ho veu el que camina no sé quantes hores. Llavors, per tant, s'ha de tenir molt present aquest punt de vista i si no es potencia allà on creiem que s'han d'ensenyar els nostres paisatges, doncs poder no caldria protegir-los tant, si no els podem disfrutar. I això és el que volia dir en primera instància. Gràcies. Alguna altra persona vol intervenir? Digues. No, una mica en relació per enllaçar amb el debat que estàvem comentant abans, que a mi em sembla que una manera natural de seguir amb el tema de les directrius i sobretot la identificació dels valors seria a través del planejament general. És a dir, no em puc imaginar ara una altra planificació a nivell d'unitats de paisatge, sobretot per no incrementar aquesta sobreregulació del no urbanitzable. Per tant, jo entenc que si el planejament general el que fes és recartografiar aquests valors a partir dels valors que ja s'han identificat en els catàlegs, crec que l'esforç seria menor. És un sobreesforç que han de fer els POMs de moltes altres feines que han de fer. Però a mi em sembla que seria el més
el més natural i el més immediat també, no? Perquè esperar tenir una regulació urbanística, no? A partir de les unitats ho veig una mica, no sé, desorbitat potser, no sé què us sembla. Jo estic d'acord, és a dir, no sé si abans s'ha entès una altra cosa, però estic totalment d'acord, és a dir, el que hi ha em sembla que serveix molt, no? I és la feina que esteu fent, els que esteu fent plans, a la comissió d'urbanisme, etc. I per tant ja hi ha molt. Ara, en aquests territoris que van més enllà i que aposten per anar més enllà per les circumstàncies que siguin, perquè passen, perquè ja ens hem trobat de llocs que volen utilitzar el paisatge com a via de desenvolupament, com un actor de futur, etc. I aposten per un tipus de pla de paisatge, per exemple, que és una cosa que alguns municipis estan fent, o la pròpia Cerdanya o algun altre lloc que està a punt de sortir, doncs bé, benvingut, i per tant ens sembla que això també ajudarà molt més i es pot arribar a concretar més, però no, estic totalment d'acord que el que ja hi ha ja és útil i està molt bé que sigui així, perquè fa 10 anys no era així i s'ha fet molt, s'ha avançat moltíssim, per tant, sí. Però sí que és cert que si es pot arribar més, allà on es pugui, doncs millor. I un àmbit, però i si s'ha d'arribar més, un àmbit bo de treball pot ser aquesta unitat. Demana la paraula. Sí, gràcies. Només era fer una aportació simplement perquè com a element del debat del dia d'avui del matí no ha sorgit i és una part molt inherent justament als valors del paisatge, especialment a les intervencions d'en Juli i d'en Pere, respecte a, en certa manera, la integració dels riscos naturals com una amenaça d'aquests valors del paisatge. No necessàriament sempre són una amenaça en sentit de pèrdua, però com a mínim és una interacció amb aquests valors del paisatge. Llavors, en el nostre cas concret, tenim una presentació sobre el fenomen dels incendis forestals com a element ordenador del paisatge, etc. Portem molt temps treballant, ara estem fent una aproximació una mica sobre com vincular millor aquesta integració del risc d'incendi en el planejament del territori i el planejament urbanístic, i especialment des de la perspectiva de la interacció dels 3 sistemes. És a dir, no només limitar l'anàlisi del risc d'incendi al sistema d'espais oberts, sinó també molt lligat al tema del sistema d'assentaments, inclús infraestructures i mobilitat. Perquè d'altra manera sabeu que a Catalunya una de les grans amenaces dels incendis ja no és només cap a la protecció del bosc com a tal, sinó també sobretot a la interacció del foc amb les cases, les urbanitzacions, aquesta urbanització dispersa. Tot això ho complica tot i molt. Ho complica en el sentit també de límits administratius, límits físics. Les unitats del paisatge segurament tenen una coherència des d'una perspectiva física de l'incendi com a fenomen físic molt més consistent i útil per nosaltres que no pas determinades fronteres administratives, etc. Era únicament des de la vostra perspectiva, especialment aquestes aproximacions participatives de governants, de valoració des del territori dels valors del paisatge, si aquest fenomen ha sortit i com creieu vosaltres que caldria abordar-ho des d'aquest planejament del territori, directrius, etc. Gràcies. Vosaltres heu fet més participació que nosaltres. Sí. Bé, era un tema recurrent a la participació, perquè també és un element dels visibles, malauradament, l'incendi, i que molta gent ha patit. I per tant, quan es feien processos de participació, tota la qüestió del risc d'incendi era una qüestió que sortia. Clar, aquest és un tema més dins dels molts temes que es tracten en els catàlegs. I a més els catàlegs, nosaltres ho hem tractat més en els catàlegs i sobretot quan es feien els mapes de dinàmiques, doncs els mapes de dinàmiques reflectien també, això és una dinàmica, en el fons, i per tant reflectien aquest canvi que es produïa en alguns paisatges com a conseqüència de grans incendis o incendis més petits. Per tant, és un tema que ha anat sortint i que s'ha contemplat en els catàlegs a l'escala que té. En relació als riscos, ja no d'incendis, sinó el tema d'inundacions. Aquest sí que, per aprofitar que ha sortit el tema, no seria tant de que en sessions de debat o de participació hagi sortit, sinó per si mateix, tota la qüestió de prevenció d'inundacions i tot el que es deriva de servituds del període de retorn i totes aquestes tècniques acaben comportant les preservacions a la transformació i sobretot a l'edificació
d'unes àrees associades en els cursos d'aigua, l'estructura d'aigua del territori, que paisatgísticament solen ser molt positives. Diguéssim, aquí la prevenció del risc ens juga a favor. Potser hi ha algun cas que no, però en el 99% dels casos es preserva un element estructural del paisatge com els cursos d'aigua, que és de calaix que juga un paper en el paisatge. Sí, bon dia. Aviam, hi ha un apartat, diríem, que jo diria que no ha tractat ningú, o no ha parlat ningú. Jo, després de 35 anys de fer d'arquitecte municipal i de veure, diríem, les tensions que hi ha sempre en el planejament, quan les ratlles es mouen, pugen o baixen, no? És a dir, una ratlla que ocupa una hectàrea més de terreny vol dir que aquell senyor guanyarà, no sé, ho dic en pessetes, 100 milions de pessetes, quan aquell planejament es desenvolupi. Què passaria si el sòl no urbanitzable, després de treure, diríem, el tema del mapa de pendents, aquest mapa que, per cert, es va aprovar i no va passar res, ningú va dir res, cap gran propietari, ningú va dir, escolti, això és un drama, no sé què. És a dir, Catalunya té tota una sèrie de terreny que no es pot construir i que els propietaris ho han acceptat. Per què no del sòl no urbanitzable possible que es pogués construir, donar-li un aprofitament? És a dir, si jo tinc un sòl que és no urbanitzable i em passa l'AVE i em paguen un paston, resulta que al costat tindré un sòl que estarà protegit pel PEIN o estarà protegit pel Pla General perquè hi ha d'haver un mirador, no sé què, i allò està protegit i punto. I està allà. Per què no donar un aprofitament en el sòl no urbanitzable que pugui ser, diríem, de futur edificable i, doncs dir, no sé, Lles de Cerdanya no ha de créixer res, zero. Zero completament. I el sòl que hi ha aquí, que podria ser susceptible de creixement, l'aprofitament el posarem en una altra banda. I això fer-ho mitjançant la definició d'un sostre mínim, no em feu dir quin és aquest sostre, perquè no ho he calculat, evidentment, quin podria ser aquest mínim. 1 metre quadrat de sostre, 1 metre quadrat de sòl, no ho sé. És a dir, jo crec que això, és a dir, treure aquesta disjuntiva de dir jo si tiro la ratlla més cap aquí o més cap allà guanyo 100 milions de pessetes o 1 milió d'euros més o menys, això faria que tot aquest sòl urbanitzable, tota aquesta pressió que ha tingut sempre, pam, es rebaixés de cop. És a dir, passaríem a un estadi de tranquil·litat. Tot això que heu dit que és fantàstic, tot això que heu dit és... Això està molt bé, però és com el que li toca un edifici patrimoni arquitectònic en un poble. Què et fan? L'Ajuntament, si és molt bo, t'aplica una mica de no sé què a la contribució, a la Direcció General del Catastre t'aplica el coeficient del 0,7 perquè està protegit, però tu tens allà una càrrega amb aquell edifici. Que aquest és un altre tema que ara no vull sortir perquè també és problemàtic. Tots els edificis catalogats de Catalunya amb el sòl urbà. Jo crec que aquesta visió d'entrar per aquí, de dir, escolti, el sòl no urbanitzable que és susceptible de poder créixer, tindrà sempre un aprofitament. I serà per tothom igual. S'ha acabat la història de discutir. I aquell sòl, potser el de Lles de Cerdanya, el posarem a Puigcerdà. I a Puigcerdà creixerà, que és el que deia abans, no sé si era el Toni o l'Antoni, escolta, la capital aquesta la promocionarem i per tant la farem. I a més hi posarem el tren de Rodalies fins a Puigcerdà, que triga 2 dies a arribar, el farem que arribi i potenciarem la capital. I aquell altre poble que ens interessa que el paisatge es mantingui, el mantindrem sense cap tensió, absolutament sense cap tensió. Ja sé que això gestionar-ho és complicat, perquè quan passes d'un municipi a un altre, però això s'està fent a Itàlia, hi ha alguns poblets d'Itàlia que s'està fent, i a França també. Per tant, m'agradaria veure quina és l'opinió vostra. Gràcies. Sí, a veure, és una via. És una via que fins ara no s'ha utilitzat i en canvi les coses han anat una mica en direcció contrària. Haver-hi un temps que això que dius és veritat, que és així. Potser ara no ho és tant, perquè ara hi ha la llei que va aprovar l'Estat fa, no sé, 4 o 5 anys, o més, doncs ja no parlava de sòl urbanitzable, sinó de sòl urbanitzat. Vull dir, l'únic sòl que tenia drets, diguéssim, patrimonialitzats, que és aquesta paraula tan rara que fa uns anys que es fa servir, era el sòl urbanitzat. I mentre tu no havies fet la inversió, no has fet la inversió d'obrir els carrers, i que això són molts diners i molts costos de finançament,
no has patrimonialitzat aquells drets. Per tant, si es dona el cas d'alguna expropiació, d'alguna cosa, et pagaran el preu del rendiment agrari. Per tant, si ens creiem la llei, que també, esclar, les lleis després a vegades no es compleixen exactament i fins i tot els tribunals els costa assimilar que la situació ha canviat, però si ens creiem que la teoria és aquesta, llavors això ja no passaria tant, perquè aquí hi ha dues classes de sòl, el sòl urbà i el sòl no urbà, en quant a drets. I llavors les possibilitats de creixement dels plans només actuen com a augment de valor de la teva propietat quan l'executes. I llavors entrem en una dinàmica totalment diferent. La via que proposes també és una via. És complicada de gestió, requereix una gestió supramunicipal molt forta, cosa que en aquest país no hi ha tradició ni s'ha volgut que hi fos, perquè els consells comarcals no seria demanar-los alguna cosa impossible. Els consells comarcals haurien de ser de moment d'elecció directa per poder fer això, perquè si no el Consell Comarcal està regit pels mateixos regidors dels ajuntaments als quals se'ls hauria de fer creure. Per tant, això és com impossible. Llavors, això es pot discutir a nivell teòric i accepto que podria haver-hi fórmules que això passés, i que t'estalviaries el problema de la injustícia. També dic, repetint el que ja he dit, que en aquests moments pot ser que no et reconeguin que és injust perquè hi ha això. No, és que vostè perquè tingui l'urbanitzable no té drets, a més de no tenir els drets consolidats, potser haurà de pagar una contribució urbana molt més alta de la que pagava, pot ser inclús negatiu. Ara, el problema ja ha estat molts anys i continuo, com que la gent tampoc s'adapta a les noves situacions i segueix pensant en la filosofia de tota la vida, aquesta discussió per la ratlla hi és i crea tensions i que en molts llocs no s'han resolt i per l'altre camí potser es haguessin resolt. Però des de l'any 75 que va desaparèixer, abans la llei del 56 donava un aprofitament al sòl no urbanitzable, que era un aprofitament bastant ridícul perquè era com un metre cúbic, cada 5 metres quadrats de sòl, que de fet, si ho divideixes per 3, perquè el metre cúbic el converteixes als 3 metres que necessites per una planta, doncs era això, un 0 no sé quant per cada 5 metres quadrats de sòl, o 0,2 metres cúbics per metre quadrat. Era molt petit, però realment podia haver-hi qui argumentés que si tenia 5 hectàrees, que són 30.000, doncs tenia alguns metres de sostre. Però això també fa del 75 han passat molts i molts anys i ha quedat fora de... Per tant, jo crec que el plantejament és correcte, però és un plantejament teòric. Veig impossible cap reorientació de la qüestió avui. Jo, si em permeteu, respecte a la possibilitat que obres, jo soc molt crític. Crec que precisament els planejaments territorials és un pacte social en què fixa unes condicions determinades i entre aquestes condicions regula allò que tindrà sòl urbà i el que és no urbà i les activitats i la residència la situa aquests planejaments territorials en uns àmbits determinats i exclou la possibilitat, excepte per raons que són admissibles, de vinculació a l'activitat pròpia del no urbanitzable, determinades activitats econòmiques, amb interès social, etc., que es pugui obrir aquesta via d'edificar el no urbanitzable. Jo crec que, en tot cas, la preocupació que jo plantejo és amb aquests 450.000, 500.000 edificacions existents avui al no urbanitzable al nostre país, com les tractem. Aquest matí, Antoni ens plantejava una idea molt atractiva, que és com recollir la possibilitat que determinades activitats es poguessin desenvolupar amb sòl no urbanitzable i tots els exemples que ens ha plantejat era aprofitar estructures existents que a més estaven molt vinculades a una tradició, a una societat, a una cultura, etc. Jo crec que en tot cas la via tindria que estar per aquí i el que veig que tenim un forat immens i un gran problema, tots plegats, és que la regulació que tenim no acull adequadament aquestes possibilitats i exclou dels exemples que Toni ha exposat aquest matí, un d'ells
és absolutament il·legal, o sigui, han tirat pel dret, i com aquests, quantitat de coses que trobem al nostre territori. I a més, amb aquesta idea tan simplificadora de que a vegades es tracta amb criteris similars el que és una simple intervenció sobre una edificació que s'ha de rehabilitar, recuperar, etc., o una edificació industrial que està no urbanitzable. Conec el problema que des de les comissions d'urbanisme es planteja amb aquest allau. Penseu que la comissió d'urbanisme, representant el col·legi jo participo, el 50% o més del 50% del que arriba a una comissió són temes de no urbanitzable. I entre ells, moltíssims plantegen aquest problema. I amb la gran dificultat que tenen les persones que han de dirimir sobre això, ja des del primer nivell, que és la selecció d'aquestes activitats i una primera diagnosi i un primer informe sobre si això encaixa o no encaixa, com després la pròpia comissió, que es troba una tremenda dificultat en resoldre aquests conflictes. Jo penso que aquí sí que tenim un cap per córrer. Avui us hem sentit parlar de determinades escales amb el tema del paisatge en relació al planejament. Algunes d'aquestes escales les tenim, crec jo, molt ben encaminades i, com heu anat dient, tenim cap per córrer. Algunes altres no. I no només estan abandonades, sinó que encara tenim col·lectivament una mentalitat pròpia de fa 50 anys. Quan estem davant d'un futur diferent, amb una societat molt diferent a la que hem viscut nosaltres i que està cridant a la porta i dient, senyors, revisin, repensin, perquè això no acaba de funcionar. Alguna paraula més, sisplau? Gràcies. Jo volia fer una referència al comentari que ens ha fet en Juli Esteban referent a la, no renúncia, no és la paraula renúncia, de la nostra intervenció, de la nostra possible influència en el tema de la implantació d'infraestructures en el territori. D'alguna forma semblava que comentaves que és un terreny en el que no hem estat convidats o ens hem desconvidat, a lo millor. Jo crec que és lamentable i d'alguna forma, algunes, no voldria ara frivolitzar, algunes de les coses que hem plantejat, diguem-ne, és com matar mosques a canonades, quan després que estem mirant que si l'objectiu de paisatge o el criteri o d'allò, després ve la Direcció General de Carreteres i implanta una carretera amb criteris segurament molt bons des del punt de vista de radis de curvatura, velocitat, no sé què, etc. Però en canvi, diguem-ne, fent un ús del territori que és allò que el territori tot ho aguanta. I jo crec que això és lamentable perquè està succeint molt sovint. No m'estic referint, per descomptat, ni a implantació d'una autopista ni a implantació d'un tren d'alta velocitat, m'estic referint a intervencions de molta més petita escala, igualment, diguem-ne, nocives en el tema de territori. Hi ha un cas que jo conec perquè, diguem-ne, l'he mirat i l'he remirat i m'ha preocupat, que és la implantació de la carretera, o sigui, la renovació de la carretera de Figueres a la Bisbal o de la Figueres a Verges, per ser més precís, on no s'ha implantat una autopista, no s'ha implantat un tren d'alta velocitat, simplement s'ha fet una nova carretera amb un objectiu molt complex, reconec la complexitat d'evitar el pas per l'interior de les poblacions, però clar, jo crec que la traça que s'ha fet és una traça que ignora absolutament qualsevol traça en el territori, qualsevol posició de camins, qualsevol seqüència parcel·lària, qualsevol front de població que intenta evitar. És a dir, hi ha una ignorància absoluta de on és el sòl on s'està posant. Clar, jo crec que això sol fa més mal que ja podem anar fent criteris i objectius de paisatge que si després fem això em penso que estem, repeteixo, matant mosques a canonades. Bé, ja està, no, simplement això. Bueno, jo contestaré una mica per al·lusions, tot i que no estic a la Direcció General i estic a la Diputació en carreteres. Comparteixo perfectament aquesta opinió i a més, quan d'alguna manera els vam increpar dient què esteu fent aquí, l'excusa en aquest sentit era les famoses recomanacions de l'ACA. L'ACA té unes recomanacions, jo diria, que tenen un trasfons bo, però que són recomanacions, però ho apliquen com si fos la Bíblia.
i no hi ha cap tècnic de l'ACA que se n'aparti ni una coma d'allò d'allà. Llavors els obligaven a pujar tota la traça fent un impacte brutal en el territori perquè hi ha de quebre els passos de les obres de drenatge que mínim han de ser 2 metres de diàmetre. Això obligava a pujar 3 metres sobre el territori. I això el director general deia és que quan estigui fet hi portaré el conseller perquè se'm doni compte la borrada que és això. Però allà està. I és una bestiesa. I ara poder particularitzant, ja amb infraestructures, que és el meu camp, ens trobem aquí a la Vall d'en Bas, que aquí va lligat una mica amb el que deia el geògraf, en el sentit de que com juga aquesta part tan positiva, que és la motivitat, que és el sentiment que tens envers un paisatge, com es pot tornar, diguem-ne, populista, no? És a dir, en el moment que tu vols canviar un paisatge, és molt difícil d'objectivar, perquè tothom se l'estima. I tothom creu que aquell paisatge que ell ha vist des que ha nascut, que poder fa 30 anys, o 20 anys, o 40 anys, és el paisatge perfecte. I això hi ha molts exemples. Jo sempre poso l'exemple dels espigons de Sant Antoni de Calonge. Jo en aquell moment era contratista i vam ofertar per fer els espigons actuals. Va haver-hi una revolució, perquè hi havia tot d'espigonets. Ja sabeu que el temporal de llevant, quan toca amb l'estructura del port de Palamós i un element natural que en diuen la llosa, que és un escull que està, no sé, a la -7 o a la -8 de cota, doncs això influencia que rola el temporal, difracta respecte al dic i incideix, l'energia es concentra molt en un punt del passeig. Això que en aquell moment no se sabia, perquè no hi havia models numèrics, estic parlant dels finals dels 70, doncs hi va haver una revolució ciutadana, es van fer aquests espigons. Ara ja fa poder 10 anys o així, que el Ministeri vol fer uns espigons que permetin l'ús de la platja com ara, però que evitin aquesta influència que, com ve el temporal, pica la sorra i les graves sobre els aparadors dels establiments que donen al passeig. Doncs bé, allò no es pot tocar perquè és la identitat del poble. O sigui, els espigons actuals defineixen la identitat del poble, tenen 30 anys. Vull dir que, esclar, la motivitat es pot fer jugar positivament i negativament. I aquí a la Vall d'en Bas jo crec que passa una cosa similar. Si a la Vall d'en Bas fos tot un sol municipi, segurament seria molt més fàcil de trobar una solució de la que ara costa, perquè els de les Preses volen que vagi fora del seu nucli urbà i els d'Olot, del Vial Sant Jordi també, però això va sobre una vall que és d'un altre municipi. I llavors aquí hi ha una visceralitat que és molt difícil de solucionar i veurem quina solució surt, perquè jo ja tinc una solució, però que segur que no agrada, que és aprofitar la xarxa local de carreteres existent, que no afecta el paisatge, que no afecta el sector agrícola, que no afecta les vivendes, excepte una petita variant que s'hauria de fer la Pinya, i que podrien passar per allà, només durant la setmana, perquè sabem que aquí només passen camions durant la setmana. No, perdó, durant la setmana, durant els dies laborables. Però, esclar, aquí juga una visceralitat que la solució, farem una variant d'Olot de 130-140 milions, segons el conseller, però no se sap quan. I, de moment, tots els veïns pateixen el que pateixen. Vull dir que, per un costat, és difícil perquè la normativa a vegades són massa estrictes, al meu entendre. Jo penso que tot el tema de l'ACA és molt discutible. Penseu que tots els temes, els models numèrics de la previsió tant d'onatges com tots els fenòmens meteorològics es fan en fórmules que estan en discussió i sobretot parteixen d'unes dades que són molt limitades i per tant la prognosi a 500 anys, com diuen ells, jo dic sempre cualquier parecido con la realidad es pura coincidencia, vull dir que és una manera d'entendre's matemàticament però que no és la Bíblia, i s'hauria de poder acceptar que hi ha zones inundables, que hi ha zones que hi ha carreteres que quedaran inundades en segons quins fenòmens, que no passa res, perquè n'hi ha moltes, l'Empordà està ple i no passa res, el dia que s'inunden doncs es talla la carretera i ja està. El gual de Fluvià de Vilaür a Garrigàs l'hem de tallar constantment, a la que el Fluvià creix una mica ja sabem que l'endemà, perquè triga a arribar, l'hem de tallar, no passa res. Doncs, esclar, allà hem de fer un pont brutal perquè si no el fem brutal no complim les recomanacions. Doncs això n'hi ha moltes d'aquestes que ens influencien a l'hora de fer infraestructures que s'haurien de discutir a nivell més general. I llavors hi ha el tema aquest de la motivitat que jo crec que s'ha de parlar d'una manera objectiva, tenint-la present, però sense deixar que es desenvolupi a nivell visceral, per dir-ho així, que també ens fa molt de mal a l'hora de buscar solucions que tots ens agradin o que siguin admissibles per la gran majoria. Sí, també al·lusions, també, perquè ho he entès perfectament i ho assumeixo així, que és que
quan he explicat els plans, ja ho he dit un parell de vegades, que en l'aspecte de la infraestructura aquests plans no es havien posat ferrucos, si havien deixat... Clar, això té la seva explicació i la vull fer, que ràpida. Els plans aquests s'havien de fer amb una velocitat de vertigen. Primer s'havien de fer en un any, segons el pacte del Tinell. Com era una cosa tan gruixuda i impossible, era evident. Es van acabar fent en 7 anys i es van aconseguir aprovar tots, per tant es va complir. Però no podies tenir cap entrebanc. I els entrebancs són detectables i llavors el millor és salvar el salvable. Jo sempre ho dic, però és que l'Escola d'Enginyers d'Obres Públiques és de finals del segle XVIII i la va fundar aquell senyor que es deia Martín de Betancourt, que va ser enginyer a Sant Petersburg, una persona legendària. Hi ha una tradició cultural fortíssima en la construcció de carreteres i infraestructures que difícilment sotmetràs de volta amb uns plans territorials que són uns instruments que tenen molta filosofia al darrere però que no tenen cap tradició perquè no n'hi ha hagut mai i per tant, diguéssim, aquestes coses les estan fent molt a poc i subscriveixo plenament que la pràctica de la construcció d'infraestructures hauria, tot i que hi ha enginyers molt bons i que això ho entenen molt bé, però que estaria bé que com a disciplina anés adequant-se més a recollir els aspectes conceptuals i paisatgístics i del territori, que aquest és un cas proverbial en què això no va passar, per raons que també s'han explicat i que potser no són aparents. L'actitud només la justifico en aquests termes. Hem de saber conviure amb una altra direcció general, que és de la mateixa conselleria, amb la qual no seran admissibles conflictes públics i, per tant, hem de trobar punts d'acord. I, per tant, això va ser l'explicació de dir, a veure, el pla territorial diu coses dels traçats i proposa nous traçats. Però què volen dir aquests nous traçats? Normativament, el nou traçat posat en el pla territorial haurà de ser considerat com una de les alternatives dels projectes de traçat que es facin seguint la llei d'obres públiques. Per tant, el màxim que es va poder aconseguir és això, ser presents com a pla territorial en el debat que es fa quan es construeix una nova infraestructura i que és un debat públic, confiant en que la traça que es posés en el pla, pel fet que hauria estat exposada, reconeguda, seria assumida pel territori i d'alguna manera tindria alguna chance de ser la triada, però sense la garantia absoluta. Llavors, el to del pla en aquestes matèries és aquest, però per aquestes raons. Joan, ahir es dona la paraula. Sí, la intervenció d'Antoni, jo crec que ja l'has contestat tu ara, però jo crec que planteja aquest tema, i que moltes vegades estem fent aquestes grans discussions sobre aquests elements petits o sobre determinats usos d'edificacions amb sòl no urbanitzable i l'impacte o l'efecte sobre el territori de les infraestructures el capgira. Jo no hi volia entrar ni més, en tot cas, jo el que no, i sense que sigui, no ha de ser l'element de la polèmica en absolut, vull dir que estic radicalment en desacord amb la postura que ha fet Lugas, perquè crec que plantejar-se que transformar una carretera de la parcel·lària, des d'un punt de vista paisatgístic, no entrem en res més, amb una carretera de nivell, el que sigui, i dir que això no té efecte sobre el territori, és amagar el cap sota l'ala. En tot cas, avui no estem fent un debat de carreteres, estem fent un debat de paisatge, estem fent un debat sobre els elements que caracteritzen aquest paisatge, i jo crec que, quan s'ha dit abans, el mosaic dels camins tradicionals, de l'estructura parcel·lària, de l'estructura d'assentaments, són un dels elements que configuren aquest paisatge, i jo entenc que això entraria en absoluta contradicció amb una transformació com la que es planteja. En tot cas, només per apuntar, aquest debat és un debat que fa uns anys que dura, no crec que sigui només un debat d'emotivitat visceral, sinó que és un debat molt lligat a el que estem parlant ara. Com el territori es pot transformar o com el territori pot admetre qualsevol actuació, des de carreteres aixecades 3 metres al costat d'un riu, des de carreteres subterrànies des de la plana, des de carreteres que s'aproximen al nucli habitat, des de carreteres que separen. Tot això són possibles solucions en aquest territori o en qualsevol altre que diuen molt amb el que estem parlant avui aquí. En tot cas, solucions màgiques jo crec que no n'hi ha i no volia deixar que quedés constància
de com a mínim posicions diverses a la que s'ha exposat abans. De totes maneres, jo crec que sigui el tema fonamental del debat d'avui. Alguna qüestió més? Hola, jo volia fer un comentari en un altre camp. Un altre camp que a mi de totes formes em preocupa. Arrel de la Bienal de Paisatge de fa uns 15 dies o 3 setmanes va haver-hi unes intervencions molt interessants i en concret una d'un catedràtic, ara no sé exactament d'on, holandès, que va reflexionar, va presentar un llibre que era Energia i paisatge, que ha escrit ell, crec, i ens deia com, si es vol assolir el que s'ha afirmat a París en la recent reunió del clima, de reducció d'emissions de CO2, i per tant es passa a no utilitzar l'energia fòssil, sinó a utilitzar energies alternatives, això automàticament suposa una ocupació del sòl amb elements per producció d'energia elevadíssima. No recordo la xifra, però era, ell deia, la ubiquitat dels elements entre aerogeneradors o plaques fotovoltaiques, és que quedava tot forrat i encara així era difícil assolir el que s'ha assignat per tenir-ho al 2025. Us ho explico i ja sé que no tenim respostes, no les podem tenir perquè era excepcional. Ara, jo em demano, què passarà? Possiblement el que passarà a llarg termini no en tenim ni idea, però teòricament a curt termini hem de començar a implantar en sòl urbanitzable molts i molts elements per obtenir energies netes. Qui ho farà? Les elèctriques, les grans companyies elèctriques, l'administració pública, el Consell Europeu o les petites cooperatives com Som Energia, a la qual estic molt contenta de pertànyer. No ho sé, ni sé com es pot plantejar. Tu has presentat, Pere, unes recomanacions o orientacions per la implantació d'energia eòlica. No el conec, aquest llibre, però no crec que arribi a les quantitats d'elements que seran necessaris. Sempre ens plantegem aquell parc eòlic que hem vist per allà, un allà al fons, un altre allà a la punta. No era pas això. Hi havia una fotografia molt graciosa d'un molí de vent antic holandès, molt bonic, i al costat de les mateixes dimensions el que seria un aerogenerador que ho aixecava tot amb unes dimensions 20 vegades més gran tot. No sé pas com ho afrontarem, ni com ho farem, ni què passarà. Us ho deixo caure perquè crec que el futur va per aquí. Crec, no estic segura. Gràcies. Jo m'afegeixo, però potser el futur tindrà que revisar el model econòmic que tenim i el model de creixement que tenim. I el que probablement no és compatible la resolució d'aquests problemes amb el model actual en un territori com el que tenim. I això ja s'escapa a tots plegats, però probablement és això. L'altre dia parlaven també com és que en aquest simposi no es parla de l'agricultura, quan realment, recordo en Lluís que ens comentava que la pèrdua de l'activitat agrària ha modificat tremendament el nostre paisatge i que això es tindria, altres persones deien, perquè d'això no parlaven, perquè tot això va vinculat a un model econòmic en el que estem plàcidament plantats i nosaltres som molt beneficiaris d'això, però que probablement les solucions no vindrien per traslladar aquestes solucions al nostre territori, sinó en tot cas ser molt crítics amb el model que proposa aquest tipus d'actuacions. Hola. Sí, a mi em sembla que sempre que es parla de sòl no urbanitzable es parla gairebé sempre des d'una posició només defensiva, només de protecció. Tant a la sessió de divendres passat com en aquesta, sobretot estan parlant d'activitats, de possibilitats de noves edificacions, com des del punt de vista del paisatge, sempre, quan es parla de plans, d'autoritzacions, sempre són molt defensius. Suposo que perquè el paisatge que es veu més és el que té més pressió o que fàcilment pot ser més agredit perquè és el més pròxim
a les àrees metropolitanes o a les zones més turístiques o principals vies de comunicacions, no? Però després hi ha tot aquell altre paisatge més a darrere que més aviat li passa al contrari, no? I que passes al cap de 20 anys i on hi havia una masia, un camp i uns camins, els camins ja no hi són, la masia està enderrocada i els camps són mig bosc, mig camps, no? I no sé si valdria la pena, a part de parlar de plans, de les actuacions de la Comissió d'Urbanisme davant de qualsevol proposta, també fer-ho a la inversa i potenciar molt més actuacions, actuacions que afavoreixin la gestió. Parlar de plans de gestió o de com podem tractar aquest tipus de sòl d'una manera més activa, més proactiva. Vaja, simplement en aquests llocs on no hi passa res i la degradació ve pel fet de no passar res, potser haurien d'haver uns criteris diferents. Si el d'aquella masia vol ampliar una mica, doncs potser li haurien de posar la catifa vermella, perquè ampliar la masia, si a canvi d'allò es conservaran tots els camins de diverses hectàrees al voltant, per exemple. És simplement aquesta reflexió. Sí, m'agrada aquesta reflexió, perquè és molt cert que les activitats agràries, almenys mentre no tinguem més clar com serà el futur, de moment les activitats agràries són les que ens mantenen el paisatge, en bona part. També a vegades el fa malbé, però en bona part, si no hi ha activitats agràries. I agràries vol dir silvicultura, ramaderia i agricultura, tot plegat. I llavors és cert que en molts territoris on no ha passat res, hi ha hagut una certa regressió paisatgística. Territoris, fins i tot, com podem dir, els boscos del Pirineu, que abans estaven allò amb clapes i aterrassaments i agricultura que donava un paisatge molt més ric, quan ara aquestes agricultures s'han abandonat, s'han bosquinat tot nou. Sobre el mapa pot semblar que és una taca verda impressionant, però bona part d'aquestes bosquines no valen res i paisatgísticament no tenen cap interès i era molt més interessant quan hi havia un aterrassament amb una masia, etc. Llavors, quan parlem d'aquestes coses del paisatge i fem directrius i fem plans territorials, i estem comptant, estem donant per suposat que aquesta agricultura d'una manera o altra romandrà i si no és així s'hauran de prendre un altre tipus de mesures. Però aquesta qüestió, que és la que plantejaves al final, jo crec que sí que l'hem tingut en compte. I abans quan parlava d'aquella classificació que fèiem respecte a les activitats A, B i C que podien col·locar-se en els espais oberts, parlàvem de les As, i a les As dèiem, les As no són només, són també, però no només les escoles de natura o els centres d'informació del parc o aquells elements especialment dedicats a conservar la natura o a vigilar-la, sinó també podien ser establiments agraris de tipus extensiu, que per descomptat, sinó també intensiu, però sempre i quan es donés aquest efecte que tu apuntaves, no? És a dir, perquè aquesta finca que ens manté endreçat, aquest territori o aquest tros de territori pugui sobreviure, ha de tenir una part d'activitat de ramaderia intensiva o d'agricultura intensiva i això requereix unes edificacions. Llavors el pla diu que això s'ha de valorar positivament perquè això és una aportació al territori i és una aportació al manteniment d'aquesta agricultura que després afegiré un comentari, però que hi hem de comptar per tenir el paisatge. Si no hi és, no el tindrem. El comentari que volia afegir és que, lamentablement, entre planificadors o persones planners que ens hem dedicat a això i hem viscut d'això i el món agrari, és difícil entendre's. Jo crec que no hi ha departament menys planificador que el que s'ocupa de l'agricultura i que elements com la valoració dels espais agraris segons qualitats, etc., està per fer. Només s'ha fet parcialment a partir d'estudis més o menys fiables perquè el que no està clar és en quines categories s'ha de fer això, etc. I aquest és un repte pendent. Això no ho he explicat avui perquè no tocava i no ho explicaré pas, però després de fer els plans territorials tinc una llista de 7 o 8 reptes pendents de coses que ens hem quedat a mig camí, amb la relació amb les obres públiques i la relació amb el món agrari. Això són coses a anar superant. Són coses a anar superant els planners, perquè han d'entendre millor amb qui s'entenen, però que també han d'anar superant
els altres, diguéssim. Jo desitjaria que es donés aquest procés d'aproximació, perquè el planejament territorial, la valoració de l'agricultura l'hem hagut de fer allò a sentiment paisatgístic. El que són regadius, això sí que se sap. I l'altre són les planes maques agràries. Per què sabem que són bones planes agràries? Perquè les hem vist i eren maques. O sigui, ha sigut una percepció paisatgística. Perquè no n'hi ha d'altra. Llavors, les determinacions no han pogut ser més profundes i més rigoroses per aquest motiu, perquè la relació amb el món agrari, el món agrari també és el departament, que és el que hauria de promoure l'estudi edafològic i de potencialitat i de rendiments, etc., no ho ha considerat mai una prioritat. Llavors, em sembla molt important això que s'ha dit, perquè si no comptem amb els que treballen al paisatge, malament. Ara, tampoc penso que els que treballen al paisatge ho facin sempre tot bé. Això també és una altra qüestió. Volia afegir una cosa que lliga, això que comentava ara, lliga amb coses que ha dit Antoni aquest matí, i que també va sortir a un seminari que vam organitzar sobre micropobles, i que és tenir en compte les diferents casuístiques, les diferents realitats, el territori és divers. Una de les coses que es queixaven a uns alcaldes de pobles petits és precisament que s'apliqui la mateixa normativa a una ciutat, que a un poble petit, a un paisatge urbà determinat, que a un espai rural que té unes característiques molt diferents. Després veuríem els detalls, com deia en Juli, veuríem els detalls, però la diversitat de territori, la diversitat de paisatge requeriria mirades diverses també, i no una única. En tot cas, si no hi ha cap paraula més, Toni, volies... Sí, no, anava en la mateixa línia. A mi el que jo he intentat plantejar és que tenim un plantejament d'arreglar aquests temes d'espais que no estan utilitzats o que han quedat abandonats des d'una perspectiva exclusivament urbana. De dir, els de la ciutat hem d'aprofitar aquests espais per passejar-nos i mirar-los i fer les fotos o fer qualsevol tipus d'activitat d'aquesta lúdica. O fer activitats agràries que no tenen la fi tant de produir per vendre a un mercat, sinó per manteniment d'aquell espai natural per tal que els altres tinguem aquell espai per gaudir-lo. O sigui, aquesta particularitat. Jo el que intentava introduir és que, encara que són activitats molt petites, es comencen a donar, no només aquí, sinó en altres espais, altres activitats a dins del territori que no tenen res a veure amb el que havia sigut el tradicional i que tenen a veure amb temes d'innovació. Jo he posat els casos artístics, però podrien haver producció de temes artesanals, havia producció de temes de coses d'artesania fetes amb fang, es diu ceràmica, per activitats industrials, fetes en llocs molt concrets. O sigui, retornar a algun tipus d'activitat tradicional en aquests territoris. I per tant trencaven aquella dicotomia que hi havia entre aquell món rural estandarditzat, pensat com un súbdit de les zones urbanes i a l'altre, sinó que hi juga amb unes dinàmiques semblants. Simplement la possibilitat de veure què està passant en aquests espais concrets. Encara és molt petit, ho dic, és una cosa que comença a sortir. És molt petita i potser no anirà enlloc, o potser sí. Però el que volia dir és que aquesta tendència, l'última vegada que vam estar en un debat d'aquests, el que vam dir és que semblava que hi havia dos territoris. El territori dels que cuiden la postal i els que van a fer la postal. I no hi ha res més. I és trencar aquesta dicotomia. No és els que cuiden, sinó tothom ha de tenir dret a tenir possibilitats de fer més coses que no només això. No sé si ho he explicat. Voleu algun comentari més? Doncs si no hi ha cap paraula més demanada. Només un petit aclariment en relació al tema de la proposta de donar un aprofitament al sòl urbanitzable, que jo he entès que el company el que deia era donar un aprofitament per reconduir-lo, i que no, d'aquí la meva resposta, diguéssim, donar un aprofitament per reconduir-lo, no per executar-lo, que tu al contestar-li has dit que la quantitat de construccions que tenim al sòl urbanitzable no cal pensar en fer-ne més. Jo he entès que deies això, per reconduir-lo a altres... Més que res em referia al valor del pacte. Sí, això estem d'acord. Va costar molt en aquest país que en un període de temps molt curt es fes una reflexió que no s'havia fet fins llavors sobre l'ordenació territorial. I en aquests moments, a vegades, jo particularment,
tinc la sensació de que molts voldrien que això fos paper mullat. I jo crec que no tindria que ser així. En tot cas, de tota aquella reflexió, el que es consideri que s'ha de revisar, canviar, modificar, que es faci. Però que es faci per la porta gran, no per la porta petita. I mantenir aquest esperit de pacte social que té un planejament que no aprova un municipi, és un planejament que aprova la Generalitat i que de moment crec que té molts valors que ens han portat fins avui. En tot cas, penso que sí, que si hi ha veus molt crítiques amb aquest planejament, que es plantegi, que es modifiqui, que faci el que faci falta, però sempre conservant aquesta idea primera de que el pacte social és fonamental per establir les nostres relacions amb el territori. Doncs, escolteu, res més. Moltes gràcies a la taula i a tots vosaltres i a les 4 continuem.